Hola. He sabut que estàs passant un moment difícil i volia demanar-te, si em permets, que t'acompanyi. No podrem parlar ni explicar-nos foteses per fer que el temps que estiguis malalt passi més ràpid. Però m'agradaria fer-te arribar amb aquestes cartes la força necessària perquè l'estona d'espera sigui menys difícil. Ja fa dies que intento mirar poc la televisió ni escoltar la ràdio. Només paro atenció als missatges que reconforten. Hi ha molta gent que s'està curant. Gent com tu, que han hagut d'estar hospitalitzats i ara ja estan a casa. No puc imaginar el que estàs vivint, ni els neguits que sents de veure't malalt sense que et permetin rebre visites. Però sàpigues que et curaràs. Malgrat la incertesa que segur que vius, sàpigues que te'n sortiràs. Cada dia sou més els que supereu la malaltia i que podeu tornar a casa. Hi ha molta gent treballant i esforçant-se per ajudar-te a aconseguir-ho. Vull posar el meu granet de sorra amb aquesta carta. No sé qui la rebrà, però tant és. Seguiré escrivint-te perquè llegeixis aquestes cartes i donar-te força i ànims. Si necessites resar, plorar, cridar, renegar, agrair, meditar, fes-ho. Només et demano que la teva darrera pensada sigui «Ho aconseguiré». Fins demà. Anna.